però no va servir per l'objectiu de fer-nos desistir. No va servir per l'objectiu de fer-nos por. No tenim por. No n'hem tingut mai, i menys ara. I la presó és una part més del camí cap a la llibertat. I és gairebé d'una bellesa poètica que la presó sigui un pas més en el camí cap a la llibertat. Perquè celebrar un referèndum no és delicte. I no és delicte per una raó molt simple i incontestable. No està recollit en el Codi Penal. I si no està en el Codi Penal, no és i no pot ser delicte. I defensar la independència de Catalunya no és delicte. I defensar la república no és delicte. Eh, al llarg del segle XX hi ha hagut 106 referèndums d'autodeterminació en el món. Mm, són uns quants. Són uns quants. De fet, eh, hi ha hagut més referèndums d'autodeterminació que la meitat dels estats que existeixen en el món i almenys des d'aquest punt de vista deu ser una cosa habitual. I com que a vegades quan alguna cosa segueix la norma habitual es diu que és normal, doncs un referèndum de determinació és una cosa normal. I nosaltres volem tornar-lo a exercir. I el tornarem a exercir. D'aquests referèndums d'autodeterminació, d'aquests 106, 54 s'han celebrat a partir del 1991. Per tant, diguem-ne que la normalitat va increixent. Molts d'ells sense el consentiment de l'estat matriu. 26 d'ells sense el consentiment de l'estat matriu. Per fer-ho necessitem acumular forces, necessitem ser més, necessitem ser més forts, necessitem més complicitats. Sens dubte. Sens dubte.